només n'hi ha 14 casos. L'Eva, la seva mare, ha decidit fer-ne una de grossa per arribar a aconseguir els 500.000 euros necessaris perquè s'investigui la malaltia. He decidit no permetre que la manca de diners sigui un problema per trobar una cura i una solució a la malaltia. La Titan ha sigut un dels transportes per arribar a aquesta recaudació de fons. Jo tinc esclerosi múltiple. La dificultat meva és... A veure, qualsevol persona que corri la Titan Desert són 362 participants, 6 dies al desert, 100 quilòmetres diaris, per ningú és fàcil, tothom s'ho ha de treballar, no? En el meu cas, més encara. I per fer possible el repte, compta amb un equip format per en Christian i en Pep, més habituats a aquest tipus de competicions. La Titan és considerada la prova més dura del món en bicicleta de muntanya. Un desnivell de més de 4.000 metres l'esperen, i per això, durant més de 3 mesos, l'Eva ha sortit cada dia a entrenar-se. 2 o 3 horetes, com a mínim. Al cap de setmana en tinc 5 el dissabte i 3 el diumenge, combinades amb gimnàs, amb l'espinning a casa. Quan l'Eva, en Pep i en Christian tornin a Santa Coloma, hauran completat més de 600 quilòmetres pel desert. Un gran repte per una causa ben important: trobar fons per la investigació de la malaltia d'en Nacho. Cristina Busquets, TV3, Santa Coloma de Gramenet.